tres d'avui, t'opila de 626. Són fetes que han marcat la història les meus. Tant si és per opilar, m'agrada veure pujar. Aquí em vaig que fa tremolar i es tremir. Guama en Sant Julià, m'encala la colla en destressaire tot un extern de fer-me en un castell una vanessa. Som castellers, som els primers, perquè ens agrada fer els castells més alts, més grossos i més ben plantats, d'aquells quan han estat mai contemplats. Som els nens del Benric, venjarem 100 anys, badiades glorioses de victòries i molts guanys. El blanc, vermell i negre són els nostres colors, que qui ens mira ens fan veure com la colla dels millors. L'engeneta puja al seu braç i crits s'ensorra a la plaça, tothom ha embogit d'alegria immensa pel castell aconseguit, coronat de flama que ha encès nostre esperit.